una, sí. I tres. A vegades tenim algun cas d'un bon exemple, com podria ser el propi Ara, que en el digital doncs, continuen sent igual de rigorosos que es podria ser l'escrit, però també tots som coneixedors, i aquí a Andorra no ens en escapem, d'algun pseudomitjà digital que l'únic que fan doncs, és a través de pseudonotícies doncs, contaminar o intentar doncs, transmetre algunes informacions o fins i tot influenciar la realitat que tenim al país. Per això doncs, demano doncs, a tots aquests joves que potser gràcies a aquest premi doncs, decidiran de fer un pas, de no oblidar mai aquestes arrels del periodisme, de no oblidar mai aquest plus de responsabilitat que tenen al ser el quart poder. I quina història hi ha darrere? Bé, doncs el Google Art està inspirat en el Word. La idea va ser sobretot de la nostra professora de català, que ens va comentar sobre el Dia Internacional del Punt Volat de la Legeminada, i vam decidir doncs, fer algun projecte i va sortir la idea de fer aquest curtmetratge pel concurs Ara. I bé, cada vegada vam desenvolupar-ho més i fins que vam acabar amb aquest projecte. Al principi ho volíem celebrar a classe com portar un pastís i celebrar el Dia del Punt Volat. I al final va acabar amb un projecte, vam fer un vídeo i mira, així va quedar la cosa i va sortir molt bé, la veritat. Vull dir, va anar agafant forma a poc i el resultat no ha estat pas malament. El cor de rock d'Andorra mai ha sigut parlat aquí a Andorra i com jo soc membre d'aquest cor i bueno, m'emociona molt, dic, bueno, pues, escriuré sobre això. I m'ha servit moltíssim perquè, bueno, m'ha servit més que res per ensenyar-me a mi mateixa que tinc unes certes capacitats que no pensava que tenia, la veritat, perquè mai m'imaginava escrivint un article, però dedicar-me al periodisme no, perquè vull ser infermera i ho tinc molt clar. Però bueno, mai se sap com una vocació o algo, però sí.